tots ho vam veure i escoltar. El president de Castilla-La Mancha, el senyor Page, va criticar que el vicepresident de la Generalitat, en funcions de president, el senyor Pere Aragonès, es dirigís a la presidenta de la Comissió Europea, la senyora Ursula von der Leyen, en anglès. El vicepresident Aragonès ja va començar recordant a la senyora von der Leyen que ell estava en aquella reunió en representació del molt honorable president Quim Torra, que havia estat inhabilitat injustament del seu càrrec per haver defensat l'alliberament de presos polítics catalans i el retorn dels exiliats, i que els ciutadans de Catalunya puguin decidir lliurement el seu futur polític. Entre d'altres coses, perquè també va demanar que els fons europeus anessin a parar directament al territori, és a dir, a Catalunya, en clara referència i concordància amb el que la totpoderosa Merkel ja ha afirmat en les condicions de la concessió d'aquests fons, clar. Doncs bé, el cas és que l'hidalgo caballero, don Paje de la Mancha, podria haver dit don Pajote de la Mancha, però no ho he dit, li ha recriminat que havia d'haver parlat a la senyora von der Leyen en castellano, lengua universal hablada por 200 millones más de hablantes que habitantes tiene la Unión Europea. Ho entes bé? I ha acabat l'arenga, per no dir arengada, dient que el inglés es la lengua de un país que quiere abandonar la Unión Europea. I després ha començat a parlar de la Unidad de España a la senyora von der Leyen, que s'ha quedat, ella flipant, i ell s'ha quedat tan ample. Jo m'he imaginat que la senyora presidenta de la comissió pensant: qui collons és aquest ignorant?